El temps de què disposem en els àmbits permet que disposem de possibilitats diverses a l'hora de dissenyar activitats. Hem de pensar que, bàsicament, entre les moltes classificacions que podien fer, les activitats les podem dividir en activitats enfocades a la comprensió, més profundes, i activitats més superficials que requereixen menys temps, enfocades a la reproducció. Depenent dels nostres interessos, podem usar unes o altres. Ja no estem condicionats pel temps per a realitzar activitats superficials que són les que habitualment es realitzen en sessions de 55 minuts. Per tant, les activitats poden ser, anem a dir-los, enfocades a la comprensió i superficials. Depenent dels nostres interessos, usarem unes o altres. Aquestes activitats poden estar inscrites en projectes de treball o no. Nosaltres, en l'Institut Font de Sant Lluís, des de fa 3 cursos, les integrem en projectes de treball, perquè usem en l'àmbit sociolingüístic les llengües com a instruments i la geografia i la història és la que dona el contingut. Els tipus d'activitats també determinen els materials i les tecnologies que usarem. Per exemple, en la tercera avaluació en primer d'ESO, els alumnes de l'IES Font de Sant Lluís preparen una obra de teatre titulada Tragèdia en Grècia o Tragèdia en el Senat de Roma. Consisteix en elaborar una obra de teatre, ambientada o en Grècia o en Roma, en la Grècia de Pèricles o en la Roma de l'època de Juli Cèsar. Això requereix que els materials a utilitzar seran diversos. Per a fer aquesta obra de teatre hauran d'aprendre les característiques de la cultura grega i romana, per això utilitzem el llibre de text, o monografies del tipus La vida quotidiana en la Roma de Juli Cèsar. Necessitarem documentals i pel·lícules, necessitarem jocs, lectures literàries. Nosaltres provoquem tertúlies literàries a partir de la Ilíada i l'Odissea, voluntàriament l'Eneida, i, finalment, materials per a representar l'obra. És a dir, l'obra de teatre necessita un vestuari, necessita una escenografia, decorats. Tot això són materials que els alumnes construeixen o busquen. D'acord amb aquests materials, fa falta una tecnologia. És a dir, necessiten processadors de textos. Si els alumnes tenen tableta, és ideal, no has de moure de classe. Si disposes d'una aula d'informàtica, perfecte. Necessitem mòbils per a enregistrar les tertúlies literàries, les activitats d'exposició, els assajos de l'obra de teatre o l'obra de teatre mateixa i, evidentment, els aparells de so relacionats amb la difusió de l'obra. Quan es representa l'obra, està bé que es faci amb les condicions més òptimes possibles, si és possible en un teatre, en el teatre de l'institut, sala d'usos múltiples, amb un material reproductor sonor adequat. Per tant, si l'activitat, si el projecte determina els materials, determina les tecnologies, qui fa el material? Doncs seria un poc contraproduent pensar que aquest tipus de treball enfocat a la comprensió que intenta respectar la diversitat de l'alumnat, és a dir, adequar-se a les necessitats de cada un, perquè si busquem la comprensió, cada alumne nostre requereix unes habilitats del professor. N'hi ha alumnes que requereixen més temps, altres que requereixen menys temps. Recorde que per a produir un text últimament, un alumne ha necessitat 43 intervencions meues, mentre que un altre només n'ha necessitat 2. Per tant, aquesta diversitat impedeix que usem materials massa estandarditzats. En les activitats superficials sí que es pot fer així, perquè solen ser activitats amb respostes més tancades, més controlables, inclús autocorregibles, que són les que habitualment s'han utilitzat en les assignatures tradicionals. Però quan les activitats són més incertes, més llargues, que possibiliten múltiples camins per a desenvolupar-les, tindre activitats prèviament elaborats de forma estandarditzada és complicat. Sí que és útil disposar de bancs d'activitats, de bancs de materials.
de manera que qualsevol professor de qualsevol centre puga consultar què han fet en altres centres per a solventar una qüestió determinada. Per exemple, com han fet en tal centre per a produir textos, per a elaborar una obra de teatre. Com ho han fet? M'interessa seguir l'exemple, l'adapte a les meves circumstàncies? En aquest sentit, treballar per àmbits implica crear bancs de materials i bancs d'activitats. Seria el nostre llibre de text.